Acostem fins al carrer Blasco número 13 d'Alzira. Allí hem quedat amb els clavaris majors de la Setmana Santa de 2011, Maria Jesús Benavent i Ernesto Montalbà. En obrir-nos la porta ja podem contemplar part del muntatge del seu dossel. Tenim curiositat per saber com van els preparatius. Enguany, el dossel que acollirà la creu és un dossel innovador que trenca amb la línia seguida per altres anys. I és que fins al moment la Santa Creu sempre ha estat entre teles. El concepte d'este any és totalment diferent. El dosel en sí es un dosel muy sencillo y prácticamente está en dos tonos, en blau marino y en blau elèctric i blanc, i en el centre estarà la creu. Después un xoc de llums será el que farà que se refleje al fondo como si fueran tres creus, entonces recordará un poco el Calvari, y a part d'això habrá també un grup d'escales en diferents posicions, com haver pogut ser en aquell moment allí. A part d'això, n'hi haurà un detall molt simple d'una corona d'espines, i també n'hi haurà un candelabro, i a part d'això unes flors. O sigui, molt poquet, ho ompliré molt poc a fi que sigui la creu la protagonista i la que sigui creu la que vaig a totes les mirades. La família sencera porta més d'un mes dedicant el seu temps a construir el que serà una meravellosa obra d'art. El dossel té unes dimensions de 4 metres d'alçada per 4 d'amplària i els fills dels clavaris majors d'Alzira tenen molt a veure amb la seva idea i construcció. La història del dossel resulta que en principi jo volia fer a moda d'una capella en tonos blaus i blancs i en uns adornos a les costats de les plantes, però vingueren els meus fills i digueren, el fem vosaltres. I a partir d'ahí, entonces ells es començaren a idear de diferent forma. I al final, pràcticament, això es recorda com si foren dos mans en què se junten tots els dits i són els que abracen realment la creu. Entonces, a partir d'ahí, els dos majors se ficaren a elucubrar de què forma ho podien fer, muntaren un endemit i això és el que han fet. Els clavaris majors d'Alzira ens expliquen cada detall del procés de creació d'este dossel. Al seu rostre es pot llegir la il·lusió i ganes que tenen per endinsar-se en els dies grans de la Setmana Santa d'Alzira, i és que porten molt de temps esperant este moment. Molt especial. De hecho ja està sent perquè ja portem des de novembre participant en molts actes, però ara ja estem molt emocionats i nerviosos perquè ja anem a viure el que és el pleno i el que nosaltres estem disfrutant la Setmana Santa, que la vivim des de sempre, però ara en un altre aspecte i més a fons. El pregó es presenta com un dels actes més importants per a ells, però Ernesto sap que divendres serà un dia molt emocionant. Jo crec que el del pregó, que és l'acte que inicia la Setmana Gran d'Alzira, i és l'acte en què són presentats, com si digués, al poble i a tots els amics i a tota la ciutadania, que volen ser com un amic més i una amistat per a tota la vida. Serà el pregó perquè serà el primer fort, però jo crec que el divendres serà fort. Els clavaris majors de la ciutat d'Alzira són de la Real Cofradia Verge dels Dolors i el seu vincle amb la Setmana Santa és molt fort. Són de la Real Cofradia Verge dels Dolors i jo porto des que festegen el meu home, però el meu home és des del mateix moment que va néixer. I vos contarem una anècdota, potser la vol contar ell, però la conto jo. Tenim a la mare del meu home, que és cofrade des de ben jove. Encara no n'hi havia dones que se podien escriure a la cofradia i son pare, perquè fora la filla, quan no tenia fills, la va escriure en nom d'home. Així és que li van reconèixer la cofradia com a que era la primera dona que havia sigut de la cofradia i té un nomenament i una placa commemorativa. Pel que fa a la Setmana Santa alzirenya, dissabte tindrà lloc la tradicional tamborada. Serà aleshores quan la ciutadania s'endinsarà en els diferents actes que venen de la mà d'estos dies de fe i solemnitat. Dimarts sant tindrà lloc el trasllat de la Santa Creu de la Junta de Germandats i Confradies fins a aquest espai que veuen que en esta nit de dimarts lluirà amb tot el seu esplendor.